Pau i Colau, passin per caixa 3, sisplau. PD Podcast. Bon dia a tothom i benvinguts a P de què, Pau? Bueno, pot ser P de Pirai Web, P de Pneumàtic, que comença amb P, o P de Princesa, Però sobretot. P de Podcast. Avui tenim programa especial Erasmus amb dos convidats molt simpàtics, un simpàtic, l'altre més que l'altre, Maricel. Joey, moltes gràcies per venir. A vosaltres per convidar-me a una birra. No hem pagat molt, no tenim molt de pressupost. Bueno, per començar, presenteu-vos, Maricel, si vols començar tu. Bé, doncs, jo em dic Maricel, tinc 21 anys, estudio també amb el Colau i el Pau, de Comunicació i Periodisme, i avui m'han cridat aquí perquè vaig estar durant un temps al Brasil fent un Erasmus i ja està, i em van dir que em convidaven a una birra i aquí estem. Tal qual, no? O sigui, és la definició del nostre programa. Bueno, jo avui te toque. Bueno, jo tinc 21 anys, estudio Història, no sé com m'he deixat enganyar per una birra, en teoria amb l'excusa de que vaig estar 5 mesos a Argentina, D'Erasmus, estudiant. en teoria, estudiant, 2 assignatures feia, però bueno, i bueno, i aquí estem. Per començar, Pau, vols dir aportar alguna cosa? Jo he de contestar una pregunta de l'últim podcast. Sí, desde luego. És que, com es diu, cada podcast l'acabem fent una pregunta a l'aire, o sigui, un a l'altre. Vale. I pues, li vaig fer una pregunta al capítol passat i avui pues, respondrà el que toque. Ara, clar, si voleu saber la pregunta haureu de mirar el programa. I vosaltres també. La resposta és 16. Vale. Ja no sabem res 16. més. Ja està. Que cadascú Ja tregui està. les conclusions o Sí, escolteu sí, sí, l'últim sí. podcast. 16 què, Colau? Ah? Ah? No sabem. Que cadascú Jo no ho pensi sé, el que jo no ho sé, jo no em recordo. Hauré de mirar-lo un altre cop. Sí, pues te'n riuràs, però jo durant el programa aniré pensant la pregunta que t'he de fer tu perquè no l'he preparat. Però no passa res, no passa res. Pau, comencem. Amb què vols començar avui? Home, doncs com cada programa una tertúlia, no? Una tertulieta? Portem preguntes per vosaltres. Perfecte, Sí, però bueno. perfecte. Que aniran sortint cosetes, saps? O sigui, no... No Jo estaria tranquil. No, aneu d'estar tranquils. Però bueno, ara que heu arribat els dos aquest hivern, no? Sí. Més o menys. Heu marxat al mateix temps. O sigui, aquest Vale, primer sí. quadri, no? De Sí, quart. sí. Sí, el primer quadri, que és el segon d'allí. Exacte, sí. Per què vau fer Erasmus? Tu primer. Jo, perquè sempre he volgut anar a conèixer Llatinoamèrica i era com l'opció més viable econòmicament i de temps i de tot. I no sé, o sigui, l'oportunitat de poder-te anar a estudiar, conèixer una altra cultura durant tant temps, o sigui, al fin i al cap són 5 mesos, que és una merda, però joder, no és el mateix que anar-te'n de vacances 15 dies. I bueno, pues, jo volia anar a Mèxic o Argentina i vaig tindre la sort que em va tocar Argentina i La sort. Bueno, sort. sort o desgràcia, depèn de qui li preguntis. Home, claro, perquè vas anar al tercer món, pràcticament, eh? Si m'ho preguntes Bueno, a mi... està millor de lo que... Sí? Sí. Pardinyes i Buenos Aires. Si fa no fas el mateix. I tu, Maricel? Bé, jo feia molt de temps que tenia al cap que volia marxar, és a dir, ja abans de saber quina carrera volia fer, sabia que a quart volia marxar. I no sé per què, a primer i segon de carrera se'm va posar al cap Brasil. I llavors doncs, ja vaig estar fent com un curs que fa aquí a la UDL de portuguès i ja està. Sí, és virtual, Fan cursos de quasi totes les llengües. Sí, en veritat pots treure qualsevol llengua aquí. Sí. L'únic que no t'ho diu ningú perquè tampoc s'entenen ni els professors ni els coordinadors de graus perquè són... Que majos. Clar, perquè t'anava a dir això, dic, o si vas a Brasil i dic, no tens ni idea de portuguès. No tenia ni idea de portuguès, perquè era un curs que vaig fer a segon de carrera, era virtual, vull dir que depenia de mi la meva constància i no em vaig tenir molta. Perdó, és que efectivament no he posat el telèfon en silenci, perdó. Bueno, no passa res. Sí. I això, i llavors feia molt temps que ho tenia al cap i quan vaig veure l'oportunitat hi vaig anar. I també és això, com em cridava molt anar a un lloc com molt diferent, que no sé, algun lloc on no hagués anat i que fos superdiferent al que hi ha aquí.
i tu ho vas trobar. O sigui, Sí. és molt diferent allà. Sí. Clar, és que jo Sí, sincerament m'imagino Brasil com Espanya, però portuguès o brasileño, saps? No, O és... sigui, m'imagino el mateix. És A veure, diferent, favelas, és no? I diferent. coses rares, però... Com a Pardinyes. Sí, més o menys una mica, sí. Però, clar, per mi és com medios brasilis magraners, saps? Però això en portuguesos. O sigui, no... No, és... No sé, és diferent. Jo també tenia una percepció molt diferent del que era fins que vaig arribar. És a dir, és com tinc la sensació que tothom es pensa que és un lloc superperillós, que, no sé, la meva família, les meves amistats estaven com patint per mi perquè pensaven que arribaria i que, jo què sé, que m'obririen de dalt a baix i què va. Vull dir, és un lloc... La gent és superacollidora, vull dir, és com completament diferent al que tenim al cap a vegades de Llatinoamèrica en general. Bueno, no sé, el Joey, tu què tens a dir? No, o sigui, jo opino exactament el mateix. No hi ha una història d'un taxista... Bueno, per això vas a Xile. Ai, claro, que Xile no és Sud-amèrica. No, però és que és molt bèstia, perquè inclús dintre de Xile, jo primer vaig volar de Barcelona a Santiago de Xile, perquè la ciutat on estava jo i Santiago de Xile estan molt a prop, o sigui, molt a prop per ser On estaves? Latinoamèrica. Jo estava a Mendoza, Argentina, la ciutat del sol i del bon vino. Ah, pensé que era la ciutat del pecat. No, aquesta és Lleida. I a la mateixa ciutat de Xile me deien en plan que ojo amb Argentina, que te roben el mòbil, és tan fatal, no sé què, perquè allí Xile, o sigui, en temes de seguretat i d'economia estan bastant bé per ser Llatinoamèrica, menys perquè sempre tenen líos amb manifestacions i coses, o sigui, és un país que dintre de Llatinoamèrica està molt bé. I flipaven, quan ells deien, no, me'n vaig a Argentina a estudiar, tots en plan, buah, te robaran el mòbil, no sé què, i al contrari, o sigui, més por vaig passar va ser a Xile, a Santiago de Xile i no per És que a Argentina. Santiago de Xile diuen que, No, que pareix, té lito. és una ciutat enorme, o sigui, t'impacta molt. És que no, a vegades no pots veure ni la cordillera de la pol·lució que hi ha, o sigui, és com 4 Barcelones. Sí, però explica la història del taxista. La història del taxista, després d'unes... Hòstia, quantes hores de vol són? 12. No ho sé, tu No vas sé. pujar tu a l'avió amb nosaltres? No, jo vaig fer 24 hores d'avió, Com que 20? perquè vaig fer escales i tal, i vam estar 12 hores a Madrid i tal, tirats allí. Bueno, i vam arribar, clar, després de 24 hores de sortir jo de Barcelona. I vam arribar allí i diem, bueno, hem d'anar a l'hostal on estem. I no se'ns ocorreix res millor que fer que sortir de l'aeroport i el primer tio que ens va dir, busqueu un taxista, dir-li que sí, Claro. i ens va fer una vaina terrible, no teníem quasi ni un peso per pagar, anàvem a pagar amb la targeta de crèdit, no funcionava la targeta de crèdit, tot i que havíem parlat amb el banc i tal, amb la conversió de monedes, i li vam haver de donar un bitllet de $50 amb aquest bon senyor, quan igual després al tornar ens va costar 20 euros. Però bueno, estàs amb el jet lag, estàs tonto perdut i dius, mira, mentre no em roben la maleta, Vamos, que vau fer un 1x2, vau pagar un viatge per 2. sí, per 4, perquè... Bueno, no, és clar, és que no sé com va. Hòstia, vaya màfia del puto xileno Ja, ja. asquerós. Però bueno. I això va ser el primer dia. N'hi ha una hora d'estar a Me Santiago de cago en Xile. Que no vas tindre problemes, Marissal. Bueno, jo volava sola i llavors vaig estar... El meu vol eren 9 hores, 10 hores, no ho sé. I vaig arribar i no em vaig... O sigui, la ciutat on estudiava jo estava a 7 hores amb autobús de Rio de Janeiro. Vaig arribar a Rio. I no m'havia mirat gens com cap mena de combinació ni de tren, ni de bus, ni de res. Anava allà com bastant a... Jo pensava, bueno, Aventura, vaig no? allà, arribo al punt d'informació, els hi pregunto, jo què sé, el pròxim bus per anar cap aquí, ja està. I que va, o sigui, vaig arribar i també com no estava gens acostumada que els taxistes et venen a buscar i t'agafen la maleta en plan vine amb mi, i jo era com, no sé, em vaig com agobiar moltíssim, no sabia què fer i al final, al cap de mitja hora per allà, que dient-los que no tots els taxistes que m'agafaven la bossa vaig acabar pujant a un taxi, també em va cobrar bastant més del que realment costa, però perquè ja et veuen la cara de... Vale, aquest... Ets guiri. Bueno, ets europeu. Sí, sí. I ja està. Perquè després, o sigui, em van cobrar com 170 reals, que són, ara no me'n recordo, 30 euros, una cosa així, quan realment sí, després vaig tornar a volar i costaven com, què sé, tio, 10 euros, poder, o 5 euros. Vull dir, que em van Bueno, una enganyadeta, bueno, la novatada, no?, de quan arribes, Sí. suposo. La bienvenida a Latinoamèrica. I, S'ha hecho una punyalada. però a part Oye, d'aquestes... jo prefereixo que em fotin 20 euros que no una Digue la punyalada. victòria la amb un veritat. somriure. Perquè, clar, perquè tema robatori, en plan, us va passar alguna cosa? Jo no vaig patir gens. No, zero. I és Gens, més, gens, amb un col·lega francès sí que li van robar el mòbil, però perquè anava perquè és borratxíssim, a part de Ah, perquè era vale, francès, vale. i va deixar damunt d'una taula del McDonald's, igual se'l va descuidar allí, saps? Això te passa Sí a que Lleida, no, al sí, Batàrrec, per te això. passes... Sí, sí.
Sí, sí. Te passa a qualsevol lloc, això, macho. Jo no, No, jo no, cap, Ni cap de susto. nit no va passar Gens. por ni res. Jo Un no. dia- Bueno, No, claro, no. tu ja me dic que imaginar que... Jo no. Jo per la nit... Tu no sabies on estaves. La festa, què tal? Que tant, Clar, o tant, sigui- tant de riures, la festa per Nah, com a Llatinoamèrica. Espanya no hi ha un altre lloc. Vull dir, tema de festa... O sigui, que se quedin el cachengue, la cumbia... Lo que. És música argentina. Ah, bueno, vale. Inventar-me O parados sigui, és també. bestial. Sí, Jo, sí. jo vaig estar tot els 5 mesos anant a una discoteca LGTBI perquè ficaven pop. Perquè passava d'escoltar tota l'altra música i tenia aquesta discoteca molt a prop de casa i a part la música pues, sonava Rihanna, Britney Spears, no sé què, o sigui, jo anava allí i me la gofava. O sigui, música actual. Sí, bueno, això encara rai. No, Bueno, no, és com clar. anar a la boat, Bueno, però... a veure, que Sí, arriba un sí. punt que vaig tan borratxo que me poden ficar lo que vulguis, però no... Bueno, al punt no, cada nit. Bueno. Però bueno... No, claro, allí la putada, tio, a Argentina, jo no, vaig anar a la barra el primer cop i dic 4 xupitos de tequila, me fa no servim xupitos. Dic com que no Què servim passa? El xupito és una inversió espanyola? Jo no ho sabia, dic com això. que no serviu xupito. No, i allí pues, compren, o sigui, van més amb botella que no amb cubates i merdes. O sigui, entre 3 o 4 compren una botella de Fernet dintre de la discoteca. Ah, o sigui, la discoteca ven la botella. Sí. LOL. Sí. Tu igual, Marçal. I és que a discoteques no hi vaig anar, perquè no és un concepte que estigui popularitzat allà. O sigui, allà el que fèiem era sortir o a pisos d'estudiants que es diuen repúbliques i en certa manera paguen el lloguer a partir d'això i després t'anaves al carrer. Hi havia un carrer que hi havia, vull dir, hi havia uns quants bars, no és tant com a Vins, era com un carrer amb, un parell de bars i la gent estava allà fora amb un altaveu i vas entrar al bar, vas a fer una birra, vas sortint, però el que és festa d'interior no hi havia discoteques, era tot això, en pisos o al O carrer. sigui que els dels pisos venen a base de... O sigui, paguen l'alquiler a base de festes clandestines. Literalment. Bueno, sí, realment Home, sí. és, el que és això, Sí, tal sí. qual. Joder, Sí. pues És un que negoci guapo. que se pot valorar, Sí. No O sigui, està a mal. la pandèmia s'ho han de forrar, els cabrons. Home, no me jodas. Ho feim de manera... O sigui, ho feim gratis. Hasta Jo que pagaria. Hasta que fèieu denuncien els vosaltres. veïns. Bueno, claro, però jo... O sigui, si me diuen que hi ha un pis que és segur per pagar, jo vaig. Ah, no, sí, No te clar. jode. Home. Sí. I a nivell de concepte de festa, o sigui, Clar, i també música, clar, l'ambient, tot això, què tal? clar, jo vaig arribar allà i jo què sé, o sigui, la cançó de Samba de Brasil, que Sí, mítica. no la coneixen. Oh, va. No, A veure. no. Això, a veure, això No ja la m'ho crec. coneixen, és que es veu que és d'un alemà, crec. Vull dir, no. Com que no? Que no, jo vaig Espera, arribar allà espera, pensant espera. que sonaria a cada festa i que seria Claro. mi canció, saps? Jo En plan, la sortiré que d'aquest sortiria a podcast amb ballar. depressió. Que a I Brasil no escolten... no Samba coneixen do Brasil. aquesta Samba do cançó. Brasil. Vull dir, escolten samba, però aquesta cançó no la coneixen. Gens. I clar, i llavors... I la recopilació de Ronaldinho amb aquesta cançó. Tot iba de mentida, Brasil, tot És que mentida. això és mentira. No. Tot mentida. Sí que escolten molt funk, que és tipus com un... És, Sí, és allò que és reggaeton, que és com... Sí. Que sona la percussió, pum, ta, ta. Sí, és això, no? és això. Sí, I clar, sí. jo no em coneixia ni una cançó, però és que ni una. I al principi no m'agradava gens la festa, perquè l'alcohol beuen vodka. Una mierda. Volia demanar un ron cola i o sigui, no coneixien el concepte de ron Això és cola. perquè has de deixar de beure ron ja, perquè tens una edat. No. Està boníssim. Pots deixar de beure ron. Boníssim. O jo què sé, tot era generalment era vodka. Veu martini blanc, aquest senyor. Sí, t'emborratxes base de vermells, tio. Bueno, està boníssim. Sí. A veure, sí, però... No, no. Cabrón, És o sigui, veritat de festa, tio. És veritat que beure'm una botella de martini jo sol mentre està fent un treball no ha estat un punt més àlgid, però... Perdó, I sí. això. Però a nivell de concepte de festa, amb el temps em va acabar agradant més, perquè tenen coses que eren molt guais, en plan, anaves a veure un partit de futbol i en lloc d'estar allà en un bar mirant el partit i fent una birra, doncs t'anaves a un descampat amb un escenari, un projector, el projector, el partit, a davant un DJ, jo què sé, la barra, tal, no sé què, i allà la gent estava fent festa mentre miraven el futbol. Buah, no, o sigui, fan festa mentre miren futbol. Sí, depèn de... Clar, el Mundial, per exemple, Claro, no, és que el dic, Mundial a també. veure, claro, estàveu al Mundial, També. vosaltres, Vosaltres us vau veure el literalment, Mundial. bueno, el jugo ja com a guanyar Argentina, ja deve ser. O sea, Vosaltres vau mirar el Mundial d'allà? Sí, sí. Festa absoluta, no? Increïble. Bueno, Jo estava en depressió per Luis Enrique. Vull dir... a veure, ja va saber greu, perquè el tio feia els streams i tal, però... Jugaves, o sigui, vivies a Argentina i va guanyar Argentina. Jo, Sí, Jo vaig acabar d'aquella gent hasta els collons. Que hi havia gent que es tirava pels ponts, tio, que pujava les Estan faroles. molt tarats. O sigui, m'han caigut molt bé els argentins i tot. No vull tornar a viure un Mundial a Argentina en ma vida. O Bueno, sigui, Canviem de secció ja, sisplau, que portem un bon rato. Fem preguntes a aquests dos.
Notícies. Avui porto bastant notícies millors que les últimes. Sí. Suposo que ho sabreu, perquè va ser notícia que va fer que va sonar fort. Que hi ha hagut un home a Països Baixos que l'han denunciat per tenir més de 550 fills sí? per ser un donant de semen. Però il·legal, Ahí va. Claro. Jo volia saber per què era il·legal, ho he buscat. Bueno, perquè no avisava, no? Perquè ho feia ell de manera No, perquè crec que clandestina, no es podia, Algo així. no Perquè podies pots tenir donar com- tant semen. Claro, pots- sí. No, Diré que aquí tu pots a donar, Espanya... pots donar el que sigui. Espera, pots donar el que sigui, però quan arribes a 25 fills... 25 fills. Aquí és menys. A Espanya és menys. no són 5 o 10, aquí a Espanya. Són 12. si no 12, m'equivoco. quasi. Bueno, qüestió, en teoria màxim 25. El Jonathan M, que deu ser com M. Rajoy, està a una llista negra de Països Baixos des del 2017. Han passat 6 anys que tenia 102 fills en aquell moment. Però és que jo vaig llegir la notícia i ho tenia prohibit als Països Baixos i se n'anava a altres països Sí. a seguir donant semen. Sí, però és que a Països però- Baixos havia donat ja a 11 clíniques i tenia 102 fills. Va començar a expandir-se com si fos una multinacional. De mis cojones, literalment. Sí, Vale. I Se presentava amb la seva polla i un maletín. Si necessitava res més, aquest tio necessitava res més. a més direu, hòstia, per què aquest tio donava tant? Bueno, és que pots aconseguir de 10 a 20 euros per cada donació. Però segueix sortint-te superpoc... O sigui, Claro. vale, no. No. Quants Si diners? tens- 5.000 euros ha aconseguit? No, són fills. Però totes les donacions que haurà fet que no han... Ah, clar. Tenint Claro. en compte que t'estan pagant per fer-te una paja, vull dir... Ojalà. Joder. Tindria molta pasta. Bueno, després, evidentment, quan la gent se'n va començar a donar compte que aquest tio estava fatal, li van prohibir a molts països. A molts, no a tots. A Espanya, uns d'ells. Pues, relacionat amb aquesta notícia, m'ha sortit de que a Espanya això seria impossible, perquè hi ha un sistema que diu que te calcula, no, te segueix que quines donacions has fet tu perquè estava molt regulat. Després he mirat que on es fa aquest estudi i he vist que es fa a Màlaga, així que per tant no té validesa. No. Els pilla dormint segur. Sí, bueno. Eh, Serà el tiet de l'Illo Juan o alguna cosa. Serà fijo. Jo, Juan, podria. Què n'opineu de que sigui il·legal donar tant... O sigui, donar... Perquè hi ha motius, perquè Clar. també he buscat els motius. A nivell de genètica, o sigui, hi ha moltíssimes possibilitats que s'acabin ajuntant els fills... Vull dir que... Bueno, tenim una monarquia que ha És fet el- això durant Sí, anys. això i també. Bueno, però també. la monarquia s'ha quedat ella. O sigui, tu imagina't Clar, això. la monarquia... tio, Però ho saben. Lo xulo que podria ser, de repente, Però tu que imagina't... surt un fill menguito, tio. Coño, el encantado, com es deia? El hechizado. Sí, el... Carlos III. Bueno, crec. no sé. No, segundo. Però també hi ha el Langui. I a aquest tio no li ha passat res. No, no. Bueno, pues, efectivament és un dels motius. Per evitar que se puguin produir incestos involuntarios Home, en literal. edat adulta. És que... Però ja no és per l'incesto, perquè també, tio... Bueno, només hi ha dos motius a Espanya, Però per les malalties genètiques també, tio. L'incesto. Que claro. venen de dades de l'infesto. Sí, però clar, dic És que això... més capaç que... Vull dir, amb 500 fills, capaç que Clar. t'ajuntes potser és que 5 cops a la hi ha teva un vida. amb barri a algun germà Amsterdam teu i que no ho són, saps. sols són fills Clar, d'aquest la tio. cosa és... El si- barri rojo d'Amsterdam La cosa és que fills d'aquest. des de 2017 ha anat com a expandint-se i potser no tant, però els primers 107 són tots a Països Baixos. Per això, i tampoc és tan gran Països Baixos. No, és veritat. Si és el que els hi faltava als pobres holandesos. Sí, perdó mundial. Estan tarats, ja. No. I després, bueno, això és el primer motiu, els incestos, i el segon, que aquesta no ho he entès tant perquè no tinc germans, així que no ho entenc. Bueno, eso es lo que Que es para preservar su salud mental ante la posibilidad de tener tantos hermanos de familias distintas, con lo que sería imposible estrechar lazos. Per daños y prejuicios. Sí, no, jo crec que això és més com... Pel trauma. Exacte. Claro. En plan, que a vegades hi ha persones que, per exemple, quan... Si tu vols anar a adoptar a un altre puesto i hi ha dos germans o alguna cosa així, a vegades t'intenten convèncer perquè... O ja, t'intenten convèncer perquè els adoptis junts o... Sí, que no separis. Exacte. Sí, això ho he pensat, però clar, si no se coneixen, Ja, és que on està el programa? No sé, potser, no sé, hi ha gent que és sensible. Tio, però tu imagina't que coneixes amb una palla, ¿vale? O sigui, comences així, pues, bon rotllo, no sé què, comenceu a sortir, i després surt aquest estudi, o sigui, una prova d'ADN i sou germans. Tio, a mi me deixa un trauma increïble. Ja. O sigui, Però, no. Ja, però més enllà d'això, tipus,
Hi ha persones, per exemple, que estudien tot això de les constel·lacions familiars, de les relacions familiars i tot això. Llavors, jo m'imagino, tipus, persones que van allà com, vale, tinc consciència de que tinc un germà a Madrid que no he conegut mai, simplement ho sé perquè ma mare m'ha dit que Pues imagina't algú, algun dels seus fills que decideixi tirar cap a aquesta branca, Que per probabilitat, que tants que per en té. probabilitat més d'un, i dius, no, mira, tinc 499 germans, por ahí. Bueno, s'estima que són més de 550. Pues, És que t'he dit. Un partit de futbol, 449 dona. Sí, per una lliga. Joder, macho. Hombre, però és que segurament n'hi ha que poden ser pares i fills, perquè ell, perdó, que he llegit, Home, porta des no, de 16 anys, I quants anys té aquest home? 41. Ah, vale. Sí, porta quasi 3 La mamà de la mamà. No, és que Hòstia, fill de o sea, puta. el fill dels seus primers fills tindrà la mateixa edat que l'últim. Sí, Claro. literal. Mare meva, tio. Bueno, Vaya padre. següent notícia. Aquesta sol d'agafada per fer un comentari molt falta respecte a un col·lectiu i passem ràpid, faig el comentari i me'n vaig. Xina ha descobert que hi ha una reserva d'aigua a la Lluna, no sé si ho sabíeu, Sí. una reserva molt gran. Sol vull dir que la Lluna ja té més aigua que Àfrica. Va. Següent. Bueno, vale, sí, no, totalment. Ja està, sol volia fer aquest comentari. No sé si últimament us heu enterat, intento passar ràpid perquè és que... Clar, és que tu et penses que era molt bona idea, no?, fer aquest comentari. No, Clar, no I era després molt has dit, bueno, potser no és tan bona idea. No, bona idea m'ho sembla, però jo pensant ràpid. Que, bueno, fa uns anys que s'estan... Això és com quan folles de festa, saps? O sigui, fico i surto, ja està. És això, no? Entres al vàter i marxo. Les coses ràpides. Bueno, per les noves sensibilitats s'estan canviant títols i fragments de llibres i de pedis. Què és això? Ahí voy. Com que noves sensibilitats? Per les noves sensibilitats. Són Spiderman, tenen sí. sentit aràcnid. Bueno, se canvien títols. Jo us he portat un exemple, que per exemple sabeu qui és la Agatha Christie, Sí. us sona almenys? Pues té un títol del seu llibre de fa molts anys que es deia 10 negritos. Pues Va. ara, en francès es diu Etchayen Chen, que eren 10, El Chino Chen. eren Xino 10, Chen, sí. i a Espanya es diu I no quedó ninguno. Hi ha una mica de canvi. Això és una cosa que s'està fent últimament, perquè... Bueno, però això ho porten fent els espanyols des de fa no sé quan. No, Fast no, and Furious, Ràpido i Furioso. No, però és que la sí. diferència és que a Espanya es deia 10 negritos, i ho van canviar perquè ofèn. Però el títol clar, l'Agatha Christie és anglesa, no? Sí, pues eren... Claro. Era ten Blacks o Ten Black Guys? Era un llibre o una escena de... No, Sí, era un vídeo Autobusos X o... No ho sé, perquè, la veritat, a tant no he arribat a la notícia. Sé que es deia 10 negritos, no sé exactament el títol original com es deia en anglès. Claro, perquè és això, perquè potser me la puc trobar a Blackett, saps aquesta? Agatha Christie. Claro, saps? I dic, espera, dic, això no és el que estic mirant. El típic meme que surt una xavaleta al mig. Sí, sí. Saps? ten... Potser això. Hòstia! No pot dir això, és Shadowban. Uau. Us podeu imaginar per on van els tiros? No, dis-ho. No, claro. És la N palabra. La N palabra. No! Són 10 little... Claro. Claro. I nosaltres, clar, no som gaire inclusius en aquest podcast. No, però no vull que Si en YouTube vez de ens... negrito el haguessin dit conguito ja me descollonava. Bueno, això perquè l'altre dia va sortir la notícia de que havien de readaptar uns altres llibres. Què n'opineu de que es canvin coses que ja estan escrites? De que es canvin, no que es canvi contingut, sinó que es canvin expressions. Jo totalment en contra. Si l'autor ho ha fet així, ha fet cas a l'autor. Per molt que fos un subnormal, per molt que el títol està dient, si tu llegeixes és perquè t'interessa el que ha escrit aquest tio. I aquest tio li ha donat aquest títol. O sigui, jo soc aquesta partidari de no traduir ni els títols. Fast and Furious, però Fast and Furious a tot el món, saps? És que jo crec que sí que s'ha de... O sigui, crec que les converses com generacionals no tenen molt sentit. Al final, l'Agatha Christie es regeix per uns paràmetres que no són els nostres. Llavors, com tampoc crec que sigui com una persona, jo què sé, bueno, no sé, realment no la coneixia, però em refereixo que crec que potser val més la pena conscienciar en les futures generacions, o les actuals també, que ens hem de conscienciar moltíssim en no caure en aquestes racistades o com qualsevol altre El d'allò. conservadorisme, no? Sí, Diguem. que no tant en anar canviant coses del passat que al final, mira, doncs, era així, ja està. I també la societat era més així i el context era més així, convidava a fer aquest tipus de títols i llibres, i ja està. I tu vols opinar o passes? No, a veure, jo opino el mateix, o sigui, és això, en plan, està escrit i punto. Jo, per exemple, que aquí, no sé el que opineu, de Disney,
que fa una mica... És que això lo mateix. és l'altre exemple Ah, que és l'altre- portava. Ah, vale, És l'altre vale. exemple. Que van canviar, perquè no sé si heu vist recentment Peter Pan, jo no, evidentment, No. però No, els... bueno, espera, n'han fet una de live action, n'han fet una de persona. Bueno, però no és el punt. Ah, vale, vale. És que abans, quan Peter Pan... Els nois que viuen amb el Peter Pan allí a Nunca Jamás eren índios i es deien Piegues Rojas. Vale. Ara no, sí, ara no sé com es diuen, però això no. Crec que se va quedar nens i a tomar por culo. I això, bueno, el que deies, però sí que amb lo de Disney, que no ha sonado gato. Això, però a veure, en plan Disney perquè trobo que és l'exemple més heavy, no? Però ara, per exemple, vaig veure que fan faran una sèrie de la, no sé si era la reina Cristina, no sé, una anglesa que amb uns escrits es descreia que era mulata. Però es veu que eren comentaris, que en plan, són antics, no es poden, bueno, no s'han desxifrat, o sigui, tenen sentits ambiguos, es veu per la llengua i per com estan escrits, inclús poden ser crítiques i no és que fos ella així, saps? Que és com un insult, no? Dir-li rotllo que té rasgos africans, no és que els tinguessis que se n'en foteien amb ella, perquè va entrar de reina molt jove. Era la reina Carlota, podria ser? No tinc ni puta idea. Charlotte. Això, Charlotte, la Queen Charlotte. Pues ara fan la sèrie i han ficat a la reina, pues, sí, totalment. Pintaza totalment. increïble. Esa me sona, però increïble. Pues eso, l'han ficat de protagonista negra i els quadres era sempre blanca. Però també lo dels quadres passa el mateix amb Jesús. O sigui, Claro. Jesús és un tio de Jesús, Jerusalem, literal. que tu ubiques I no allí... sabem. hi O ha els ni- reis, no hi que ha els hi ni foten rei. unes cares. Claro, els reis Sí, sí, sí. s'intenten tots ficar mitjanament guapos. Literalment. Per això. El que és molt bèstia és, per exemple, amb Isabel II d'aquí d'Espanya, tu veus retrats que sortia més o menys guapa, però, claro, aquesta senyora ja va viure quan està la fotografia i tot, i la veus en fotos i dius, això és un bitxo, això ni amb 10 cubates li tira un japo, saps? Però a les fotos, als retrats, claro. Home, claro, la pintura és Imagina't que interpretatiu. ets Picasso, com has Claro. de representar a un tio feíssim, però, claro, si surt Se feo, nota igual te que- degollen, pues. Bueno, igual no, ho fan. Segurament. La de retrats que deu d'haver perduts o cremats, que van dir, és que tu ets així. No, però és Cataclísmic. que directament ni es feien. Sí, sí. Jo m'he inventat alguns trossos, però crec que no valen la pena, perquè les he llegit i dic, bueno, he mirat quant de temps portem. Anem a les dues últimes notícies. Una és de la meva terra, de Mallorca, i és que s'ha mort el primer guiri de la temporada. Ole! I assistiu! Espera, puc intentar endivinar la causa de mort? Sí, però no, crec que no adivinaràs. No, llavors Vale. entenc que no és balcònic. No és balcònic, és que... Ai. Com a etílic. No, se va despenyar. Se va tirar per un barranc. Se va tirar per un barranc. Se va tirar per un barranc que baix hi havia aigua. Ah, crec que ho he vist. Però no va que va, cal- va ser com les pedres. no va calcular Balcònic a lo natural, no? Sí, que és una cosa molt típica de que fem nosaltres, de que, claro, jo m'he tirat, jo he fet balcònic, que m'he tirat per un barranc, evidentment. Bueno, jo vaig anar a Mallorca i Vull dir, ho vaig fer. si no, no te donen el carnet de mallorquí. Però, clar, tu abans de tirar-te... És igual que follar-te una cabra, saps? Hi ha una- També ho has de fer. El de les pilotes. Jo, la meva cabra de guita, Però, o sea, per tirar-te un barranc has de primer anar baix i mirar que hi ha distància suficient perquè som unes cabres loques, mai millor dit, però tenim una mica de cap. Aquest el que va fer va ser arribar i va dir a la seva dona me tiro, se va tirar i Quants anys tenia el míster? 29. Ah, bueno, és que com que has dit dona, Sí, jo dona m'he i- imaginat un guiri de 40 anys. No, tenia dos, Sí, sí. tenia dos fills. Què? Ah, bueno, bestial. I per el que ha sortit de la notícia, això ja és de l'última hora, així que a saber, havia trucat a son pare que s'ho estava passant de puta mare per Mallorca. Sí. Puta mare, Me estoy pasando de muerte. Bueno, així que donem per benvinguda l'estiu. Sí. I seguirem a la Federació Balear de Balcònic, que és una La conta de Summer Twitter. Season. És una conta de Sí, per Twitter. un moment m'he cregut que hi havia una federació que contava això. És de Twitter. És una conta de Twitter. No, però que hi ha una lliga que... Dic, hòstia, els pressupostos de Mallorca. No, que a final d'estiu fa un recompte de que calcula que de quant de pisos s'ha tirat, perquè clar, no és el mateix fer balcònic de 3 pisos que de 7. Dona més punts i al final fa un rànquing. No, i se donen premis i tot als països. En petit comitè, perquè clar, però és increïble. Jo aniré portant actualitzacions. Porfa. No, això m'interessa. Sí, ja. Això m'interessa. I l'última és que es preveu obrir un nou centre de consum de drogues a Lleida, que l'Ajuntament, amb col·laboració dels fons europeus, construirà una nova estació d'autobusos a Lleida, deixant l'antiga lliure perquè els jonquis se droguin sense sorolls d'autobusos i nens cridant. No fotis. Obriran una nova estació d'autobusos, Ah, on? per tant l'antiga quedarà... O sigui, l'antiga... Sí, jo sé que la volien reestructurar i Pues no, moure-la. pues la deixaran lliure. No hi ha cap projecte per reformar-la, per tant quedarà una nau industrial perquè els jonquis se droguen tranquils. O sigui, el que fan ara, però sense bus. Però sense busos, clar. Ah, de puta mare. Els Bueno, busos- per a aquella gent. Els busos se mouran a l'estació de trens.
Bueno, al costat. Saps que hi ha com la valla aquella... Claro, lo que era la fàbrica aquella. Sí. Sí, que és un edifici modernista, la mar de maco, sí. I això és què? Bueno, l'intel·lectual. Sí, no. No, perdó, historiador, És igual. No. I ja està, sols era comentar que Lleida fa obres perquè venen eleccions, com totes les ciutats. Putos. Com totes. Sí. I ja està. Fins aquí les notícies d'avui. Pues molt bé, Colau. Espero que han estat bastant millors que les últimes. Sí, des de luego, perquè... Un xat de gent a més del límit de velocitat, Sí, quasi totes. Però totes buscaven el teu problema, saps? totes eren motius Claro. perquè no ho sàpiga. La setmana passada vam parlar d'un tema que el Joey era conductor. Si voleu saber de què anava, mireu-vos el podcast, vinga. Molt bé, Colau. Aquí s'ha estat He molt estat clean. molt ràpid, he estat molt ràpid. Sí. Genio del màrqueting, la verdad. És el que vaig pagar pel curs. 25 euros. No passa. Pau Vigaró, és el teu torn de Sí, començar a me parlar toca ja. i jo me callo un rato. Bueno, ara jo us portaré... Bueno, m'he ficat ulleres, pel Spotify, claro. Jo porto la meva... És com una mica la... Com es diu ara? És un DLC, no?, de la secció del Colau. I és que li porto notícies, però jo porto coses rares. Són una mica datos inútils, no?, que pues, no serveixen de res, però estan guais. Mentre som un fiqui. Vale. Vale, pues bueno, pues jo segueixo. Bueno, pues es veu que nosaltres parlem una mica de les funcions vitals que fan les persones, no? Trobarem pues, que què fem? Mengem, no? Ens reproduïm, pues, dormim, socialitzem, però també n'hi ha una que es veu que no és sol de persones, jo em pensava que sí, i és fer... i és masturbar-se. Sí, Ah, sí? però si hi ha 1000 vídeos de monos masturbant-se. No, però jo no parlo de monos, i tampoc parlo del cuco, del perro pajero. Jo tampoc parlo d'aquest, no. Parlo de que hi ha molts animals, jo n'hi diré, aquí tinc una llisteta de entre 5 o 7. Jo vull fer una intersecció. Dis? És que s'acabarà la bateria de la càmera i jo me quedaré sense plano. Vale. Sí que això s'escoltarà la meva veu. Vale. Pues, bueno, això, no?, que hi ha molts animals que, tot i que no tenen mans, que se toquen. Com? Pues aquí ara vindrà l'explicació, que ara ho porto. Per exemple, els pingüins, és que literalment els pingüins Però, va, se toquen. No pot ser més secció, Pau. Coses random, pajes i animals. Literalment, Pau. Sí, no. No em sorprèn per a res. Pau descriu en dues paraules, o sigui, animals, pajes i coses rares. O sigui, bueno, serien 4, però és el mateix. És un concepte. Bueno, com se masturba el pingüino? O sigui, és que literalment un pingüino no pot volar, no pot córrer i literalment, o sigui, a l'iglú, que tant, no arriben a la santeria de dalt. O sigui, és un bitxo que no fa res. O sigui, sol pot nedar, El pingüino saps? és el millor animal del món, amb això no et digui. Pingüino és Tio, espectacular. és un pardal que nada, no pot ni córrer. Bueno, Bueno, és un però és que, pardal que nada. és literalment això, un pingüí. Però bueno, el que sí que podem fer és donar-se un gustito. Què fan? Literalment s'esfreguen contra roques. Troben una pedra i s'esfreguen. Però és que hi ha una cosa més túrbia i és que quan vosaltres veieu els pingüinos que se deslicen pel gel, Sí. no és que tinguin calor o és que se moguin més ràpid. És que també ho fan perquè els dona gustito. Uau. Sí, és una mica turbio. Jo tot això m'estic imaginant un estudi de Pau, allà a meitat de res preguntant-li a un pingüino, tu com te masturbes? I apuntant. No, és que això és del 1912 ja, o sigui, Ostres. fa un huevo. O sigui, fa més de 100 anys que estudiem com se masturben els pingüinos. No, literalment, literalment. Però és que no són els únics, perquè, per exemple, les tortugues també ho fan. Que les La tortugues kiwi se masturbe. és femella, no sé com ho fan les femelles, però els mascles sí. Claro, el pròxim dia porta el kiwi, ja veuràs. Així la gent vindrà. Bueno, que són un bitxo lento, saps? Però sí que són bastant espavilades a l'hora de tocar-se una mica. I és que, a veure, hi ha vídeos de tortugues pues, fent... A veure, tots sabem com fa una tortuga, no? Que fa el sorollet, fa una mica... Sí, tal qual. Pues, que ho fan amb sabates i coses així. Pues, en aquest moment s'estan masturbant. O sigui, agafen objectes i s'ho munten. Com els gossos. Tal qual. Sí, pues, tal qual com els gossos. També, però, també ho fan els dofins. Dels dofins no em sorprèn gens. És que els dofins Estan són taradíssims. Són un loquíssimos. fill de puta. Estan loquíssimos, Em sembla el tio. pitjor animal del món. Ojalà T'ho se juro, mori. O sigui, primer de tot, un delfí és retrasat per naturalesa. O sigui, Això ja no ho qualsevol sabia. mamífer que hagi tornat a l'aigua, vull dir, pot ser Bueno, més sí, imbècil, és tio. veritat. Vas evolucionar 40 no sé quants milions d'anys per viure fora de l'aigua i diu, jo vull tornar. Me da pena. Perquè pot ser tan imbècil. Però se droguen. Sí. No, se droga... També. Bueno, no, però Estan o sigui, loquíssimos, sí, els no, pingüins. però amb això flipareu. Inclús intenten violar a persones... Sí, és veritat. I, Va sortir un cas. i violen a Sí, Sí, altres dofins. hi ha altres bitxos, I a també. cries també, sí. Sí, s'han vist cadàvers de dofins al fons marí com amb símbols de violència i de tot. Tal qual. No, doncs es veu que els dofins
Però és que es veu que han trobat maneres, inclús, que els tios fan orgies, no, els dofins fan orgies, i arriben a fer sexe oral, també. Inviten, no? Joder. I aquí perdent-lo tot. No, però és que... Estem fent un podcast aquí. Tio, que els dofins fan sexe oral entre ells. Que asco de bitxo. No, que és veritat, o sigui, estan tarats. Però és que els tios, o sigui, els mascles, o sigui, les femelles no gaire, les femelles com se toquen? Pues, se freguen pel terra, van així reptant i ja està. Que segueixen sí, per la sorra, asquerós. per la sorra. Que raro, però, bueno, t'esfregues, els animals es bueno. Però és que els mascles, o sigui, es veu que s'han arribat a trobar que s'enrotllaven el pene amb una anguila per donar-se. No, t'ho juro, no és mentira. Que és que asco de bitxos. No, que estan Però taradíssims. si també juguen amb el peix globo aquest Per drogar-se. per drogar-se. Sí. Però, bueno, i amb peixos morts, també, Sí. amb els cadàvers. No, que estan tarats, estan molt tarats. És que qualsevol mamífer del mar, igual que les orques, que amb les foques petites, quan les maten, juguen com si fossin a vòlei i se les van passant. Bueno, les orques són bastant villanos villanos. d'una història mal contada, No, No, jo això passa amb el tauró. Bueno, també, sobretot Sí. amb el tauró, és El veritat. tauró sí, el tauró és mig tonto, el pobre no fa res. Ahí està, glu, glu. Però és que a part una orca és filla de puta. O sigui, No, molt. Té 40.000 tècniques per matar, que és que i a part maten per gust a vegades. O sigui, estan estudiades i vull dir, en plan, normalment els animals pues, maten perquè tenen gana. I se la peta. Però no, Tal l'orca qual, diu, tal pues, furbo. I pillen una foca petita i es juga a furbo. O un pingüino. Un pingüino també. clon. No, que asco de bitxos. Cabeceo a lo Ronaldinho. Mamífer saps? I ja aquàtic, està. tio, s'hauria d'extingir, Tal tio. qual. No, també, els que ho fan també són els elefants. Però els elefants, a veure, però són molt enormes, Clar, és que... saps? Però saps què passa? Que a grandes problemes, grandes remedios. Què passa? Agafen pedres enormes. Sí, o sigui, es veu que, però és que inclús es veu que hi ha zones protegides que estan d'elefants que les persones faciliten un pedrolo perquè se puguin desfogar. Ah, És que si nosaltres som retrasats, és que... No, però... No són tan diferents els animals. No, són tan no és diferents. veritat. O sigui, en comptes de satisfyer donen una pedra. Hi ha més És el punts que hi ha. en comú que no en contra dels No, animals. tal qual. Jo no sé on vaig llegir que els orangutans saben parlar i saben fer de tot, el que no volen és pagar impostos. Sí, ja creuria. Sí, alguns venen de Marroc. Bueno, a mi me S'acaba cancelen. d'ofendre que ha fet un xiste de que a Àfrica no tenen aigua, A mi, saps? a mi me cancelen, però jo tinc acceptat. Bueno, va, seguim amb el següent ja, canviem de tema. Sí, sisplau. I són les morses, el bicho gordo marí, que és com el colau. Bueno, Però que sembla... també té bigoti, com el colau. Bueno, que, tot i que són molt diferents a nosaltres, jo crec que d'aquesta llista són els que més es diferencien de nosaltres, però es basturmen de la manera més similar a nosaltres. O sigui, amb les aletes, sí, doncs es veu que s'arriben. S'arriben. Hòstia, qui ho diria? L'únic que, clar, amb una no poden fer-ho, claro, amb una aleta no poden enroscar-se, però amb les dos. Claro, sí, tal qual. Gaizka. Ja està, acabo de... No coneixen a Gaizka, Bueno, la València. i millor. Un amic Sí. nostre. Que I té. pues fan això, sí. I també l'últim ja, que bueno, són els esquirols. Però aquests es veu que literalment són molt pajeros Ah, sí? i són exhibicionistes. No, literalment, o sigui, hi ha cops que estan sense fer res i quan els mire la penya se fiquen amb una nou o contra les branques se fiquen a tirar-se-ho, sí. Uau. O sigui, pitjors que la veïna de baix. Sí. Bueno, ja l'he pillat uns quants cops. Joder. Però bueno. Dis-me que has portat algun dato que no sigui... No, però, a veure, amb els esquirols vaig a dir pues, que té una... A part de... No. Podem sortir, si us ho No vull... Però deixa'm acabar, perquè els esquirols no estan dolent. Perquè són molt pajeros i exhibicionistes, sí, però es veu que ho fan per buidar-se per dintre els mascles per no poder pegar malalties sexuals a les femelles. O sigui, ho fan... O sigui, és com Són de doble nets. filo, sí. O sigui, ho fan com a per dir, per evitar, jo què sé, malalties genètiques o el que sigui, me la casco i després ja me dedico a fer coses. Bueno. Sí. Jo he de dir que, a veure, després de tot... La paja curativa de tota. Sí. Jo després de buscar tot això me sento bastant bé a mi mateix. O sigui, Sí, jo tu pensava que... pots estar tranquil, Pau. Sí, jo pensava que era un pajero i Si sembla et que no. pilla ta mare pots dir que ets un Sembla eriçó i t'estàs purgant. No m'arribo. No, però... No. Soc flexible, però... No, Dis-me que et portes un altre tipus de dato. no porto un altre tacto. És que ha estat el dato d'avui perquè és que Ja m'he està. trobat bastant heavy, sí, bastant interessant. Animals masturbants, Sí. Bueno, tio, què passa? És un bon debat. No, res. Tu tira Sí. pa'lante. Però bueno, ara si vols puc portar la secció especial.
Us he fet una secció especial, ja que veniu un d'Argentina i pues, tu de Brasil, pues he dit, tan diferent és la música i les lletres, al cap i a la fi. Per tant, us he portat un quiz. Jo us diré un tros d'una lletra, a veure, de cançons conegudilles, Vale. que poden ser d'artistes argentins o brasilers. Vale. Jo us les diré en català. I m'heu d'adivinar pues, si és argentí Argentina o Brasil? o brasilena. Vale. Ara, que això és un punt, o sigui, heu de competir, no us podeu ajudar, ¿vale? Però si a sobre adivineu la cançó o l'artista, o les dos, Vale. pues és un punt extra. I el que guanyi... Ah, que ara ja Hi ha portem, premi. portem premis i tot. I és Olé. una altra birra. Bueno, No la mostres en Perfecte. càmera. no la mostro en càmera perquè, òbviament, No, Perquè no. és es mentira, no hi ha cap birra, No, no és- n'hi ha cap. és una llauna de refresc. Estem al rectorat de la Universitat Pública de Lleida. Coses I, pitjors s'han fet amb aquest rectorat. sí, aquí Però- al tercer pis passen moltes coses rares, que sento. Bueno, això ho deixarem per aquí. Però bueno, que sabeu que hi ha premi i heu de competir. La botella de Vale, Coca-Cola. He dit que ho llegiré de manera neutra, llavors si no ho pilleu, ficaré una mica l'entonació de la cançó, ¿vale? Vale. Si no ho Vale. pilleu de primeres. Ara, clar, penso que això, en plan, rotllo, si algú acerta ja el... com es diu? L'idioma, ja és un punt. Ja. Vale. O sigui, l'altre és extra, ja. Vale. Però bueno, va. Si voleu començo. Jo com veig Vinga. que tu no t'has apuntat, jo m'emportaré els punts. Vale. Dissabte de festa, la multitud va començar a ballar i va passar la noia més bonica. Vaig agafar coratge i la vaig començar a parlar. A Brasil, Sí? sí. I quina cançó és? És la de Balada, del Gustavo Lima, no? No, la del Michael Teló, la del el seu xipeu. Molt bé. Terrible. Molt bé. Sí. Quants punts són això? 2. 2? Un per l'idioma i l'altre per la... Sí. Pues, joder, comencem fora. A veure, he de dir que la dificultat va una mica augmentant. O sigui, he ficat ara algo fàcil. Vale. Per exemple, ara, nena, truca'm, després hi ha festa. Vull sortir amb tu a l'alba, ballant i saltant fins que surti el sol. Argentina? És la teva resposta final? Jo dic Argentina. No, però... Però hi ha penalització, Sí. perquè això no sé si ho has dit. No, penalització no hi ha. És sol, pues, si ho han d'adivinar. A veure, torna a dir el d'allò. Vale, si vols, la canto una mica amb el... Saps? Si l'entono una mica. Nena, truca'm després... Hòstia, m'estàs... El meu cap Nena, sembla una bona idea. ho passarem millor escoltant-lo que participant. El meu cap sembla una superbona idea, això, però ara m'està semblant horrible. A mi me passa també amb el podcast. Va. Jo, a veure, pots tornar a repetir-ho? Jo no sé. Aquesta és. Claro. A veure, bueno, Ah. vale. És, bueno, nena, truca'm, després hi ha festa. Vull sortir amb sol a l'alba. És que, clar, això en català és impossible. Bueno, ballant, saltant, fins que surti el sol. Ah, sí, aquesta és la que he dit abans, la de Balada del Gustavo Lima. Sí. Joder, tio, 4 punts porta. 4-0. Jo avui t'està humillant. Una més. Vale, va. Jo vull una tia més que t'humilla. Sí. A veure, aquesta. No m'enamoro, ja que aquí som tots taurons. I si tu i si tu t'enamores, nosaltres anem a per tu. Aquesta és la del Tubarau, aquesta és de Brasil. Però poden haver alguna que sigui d'Argentina, fill de puta, tia. Bueno, però què ho he ficat? Una sí, una no? Llavors ho pilleu. Fica quatre brasilenyes, dos la mateixa cançó... No és la mateixa cançó. No, No, però les és que dos ve- és que primeres- ve No, però si No fort. és la mateixa cançó, capullo. No, Era el seu tipego i la balada boa. Bueno, és una puta merda. Què passa? No sé recopilacions de Neymar a Santos amb aquesta cançó. Sí. Vinga, va. Següent. Estic més clara que l'aigua. Flueixo encara que demà te'n vagis. Jo no sé què em passa, però vull passar-me de la ratlla. Diré Argentina perquè ja toque. És la de... És del Woz o del Duki, o no ho sé. No. És que segur que també és brasilenya. Vull dir, no. A veure, pots repetir? Jo dic que és brasilenya. Vale. Jo dic que és Argentina. Pues la Marisol s'emporta el punt. És la cançó de Miénteme, Ah, la de la Tini. de la Tini. Estoy más clara que Qué el mal. agua... Claro. Tío. están ahí. No, Ah, la sí, frase de de- Tini, de- te ficaré, de- dale, de- miénteme. No, tío, no. Dona alimentation. Jamó. Home, acabes de ficar l'anterior, la de tiburón, simplement tiburón. Sí, però és en portuguès. Tu no haguessis entès res. Tampoc. Cabrón. Però jo vull... Tio, és que no m'estàs donant cap punt a mi. Tio, pues escolta, va. Ei, baby, no veus que... Argentina. Pots parar? Espera que ho hagi acabat. Ei, baby, no veus que m'estic morint? Perquè una estoneta em regalis la teva atenció? Argentina. Ah, crec que sí quina cançó és. M'ha vingut al cap a mi. Vale, és Argentina, sí, va. Te donem un punt, va. Vinga, Però, va. si adivineu la Però cançó... si algú dels dos adivina, s'emporta punt extra. Sí, és artista argentí. Són els artistes argentins, claro. A veure, com és?
Ei, baby, no veus que m'estic morint? Perquè una estoneta em regalis la teva atenció? Hòstia, tia, no sé. Com si diu? Pablo Londra. No, el Pablo Londra és... Pablo Londra. La Maricel s'ha tirat un triple i ha entrat increïble. Punt per la Maricel. Era la cançó de la nena maldición. És la segona... A veure, nena maldición, no sé què, baby, pa que... Tu decías que no, ara no me la sé, no me surt, però... Era això, literalment. Sí. Vale. I vos heu de creure perquè no s'ha parlat. Sí, sí. Bueno, sí, no, totalment. Bueno, va. Tu vius amb un altre i jo mitjanament sol. A mi no m'estimen i ell no et valore. Ah, Ell no et saluda ni et diu hola i a mi pues, no em parlen ni cap hora. sí, aquesta és la de Pablo Londra també, de Adán i Eva. Aquesta tia. Sí, és el puto... El Sazam, Literalment és el Sazam. Jo vull, tens un punt. No, Tens un punt. Com la meva mitjana T'estan a la destruint. història. Però bueno, encara n'hi queden unes quantes, encara pots remuntar. Joder, Si les literalment portem la meitat. Pots remuntar, Tu Ara, les hauries donat totes, Jo ja. esperant a recu. Ah. Bueno, va. On ets? Que avui et passaré a buscar. Per recordar-te que algun cop vam ser. Torno, que m'he entroncat una mica. On ets? Que avui et passaré a buscar. Per recordar-te que algun cop vam ser. Jo què sé, diria Argentina i del Litquila. Sí i no. Bueno, O sigui, que t'emportes un punt. Bueno, té un punt, va. Tens un Algú dels punt. dos sap de qui pot ser? No? no, Mr. Shafam? És que em sona molt. No, no ho sé, no ho sé. No? Pots tornar a començar? És la cançó de ¿Dónde estás? del Kea. Vale. ¿Dónde estás? No sé ni aquesta qui és gent el- ni Ja, és que jo escolta. aquesta no sé qui Cabrón. és. Que fa anys que no l'escolto. I bueno, el Pablo Vale, Londra... Però l'has sentit. Pablo Però saps quina cançó Londra. és? Sí, sí. Claro. A veure, literalment he ficat tot cançons en plan que tenen moltes repros, I jo dic, les coneixen els dos fijo. Sí, està. Aquest tio... Tiburón. Me cago, Bueno, va. borratxo. Bueno, em vaig aturar a la pista de ball. Era amb un cul gran, amb el cul al terra. Brasileño, perquè és una guarrada, això Argentina no Sí, ho això és juguen. argentí. Vale? Sí, sí. I quina cançó és? A veure, torna de la lletra. Em vaig aturar a la pista de ball, ella amb un cul gran, amb el cul al terra. Alguna sí, d'Anita, la o algo. de Olla Explosau. No, la de Bueno, qui ha dit que era brasileña? Tu no? T'emportes un punt. No, Glamorosa no. No sé ni quina és. Jo crec que sé quina és. Jo ni puta idea, vull dir, no... Bueno, t'has dit que era portuguès. Jo- Bueno, vale, jo- jo jo- dic que jo- està fent la pena. Sí. Una mica. Vale. Te puc intentar? És la de l'especialista. No, aquesta és la de Ola Explosau, la que he dit ella. És veritat. I no ho és. Quin és? És la de Parado no bailao. Vale, sí. Literalment és l'estribillo. Bueno. Clar, també clar. he tirat de traductor i no sé si és Clar, exactament sí, la clar. traducció literal, saps? No sé, Però bueno. que és Claro. Com es diu? Parado no bailau sí que és això, però no sé com segueix la cançó. Algo del poposau grande, deia. Ah, Algo pues així. sí. No, literalment era això, Portuguesos. Joder, portuguesos no. Però, per exemple, una persona que parla francès és francòfona. Ni idea, no? Ni idea. No sé. Ni idea. No. Però sí que... Bueno, n'hi queden 3, va. El jove no pot guanyar, ja. Aquest cul és un préssec. És una guarrada, és un brasileñ segur. T'agrada perrejar. La teva amiga m'ho ha explicat. Mami, gira't i posa't en posició. Hòstia, el mami- Que si t'agafo sense pressió. Això és una guarrada, això és brasilès segur. Aquesta guarrada... És la teva resposta final? Jo no puc dir res, jo fins que els dos no parlin no puc dir res. Vale, pues vayam a Argentina, va. Pues la Marisa, La s'ha Marisa, portat el punt. Qui ha sigut el guarro que ha escrit això? El Caleb Dimas i la de lau a lau. Ella, La de... ese culo, un melocotón. Vale, vale. És aquesta, tio. Sí, ella mueve la cadera va al lado. Però és aquesta, sí. Vale, va. Aquesta és una mica complicadeta, aquesta Vale. és... Vale. Més que res, allunya't del meu camí. Vull passar, perquè l'ambient està animat. El que vull és ballar. Charango. Podria ser-ho, però no. Làgrimes de sang. Bueno. Puc tornar a llegir? Sí, No? torna a llegir. Més que res, allunya't del meu camí. Vull passar, perquè l'ambient està animat. El que vull és ballar. Ni idea. He de dir que la primera frase és molt... Com és Molt traductor. Més que res. És o más que nada o más que nada. Bueno, no, literalment el Colau s'emporta el punt, perquè és la cançó del Más que Nada, que és portuguesa, per si no sabeu. Però bueno, va, l'última... Recompte de punts, sisplau. Maricel, 10 punts.
Joey, 3 punts. Bueno, crec que ja saben qui s'emporta el refresco. És un refresco. Sí. Però la última ja per acabar. És una mica, i la sabeu els dos, és molt coneguda, Vale. que és i quan m'apropi et tornaràs boja. Et tornaràs boja, o sigui, locura dins la teva roba. I ara quan m'apropi ho faré diferent. Estic segur que et deixaré bocabadada. És que en català sona tot estupidíssim. Però clar, després la cançó l'escoltes i dius... Se sembla una cançó de 31 fam. Hòstia, com és, a veure? I quan m'apropi et tornaràs boja. Et tornaràs boja. Locura dins la teva roba. Quan m'apropi ho faré diferent. Estic segur que et deixarà bocabadada. És que ni putíssima idea. Ni idea. Bueno, diu un idioma. Argentí. Però brasiler, bueno, en portuguès. Se'n mort del punt Era avui. brasiler. Aquesta porca. És la cançó de Barabere. Ah, vale. Hòstia. Bara. Bere. Tio. És que t'he de dir, és una cançó que fa 80.000 anys que no escolto i quan l'escoltava tampoc em fixava gens amb la lletra. Claro, Com a- Bueno, pues, però dius, claro, però ara ho escoltes i Clar. dius, en català sona estupidíssim. Sí. Tot i que en portuguès no ho escoltes, no? Ja. Però en català sona fatal. Sí. Veus? I és per això que tinc una idea, és que no hauríem de fer reggaeton en català, perquè trobo que sona horrible. Almenys. Claro, o sigui, ficar lletres guarres en Jo català t'he de dir, és bueno, no horrible. fa ben bé reggaeton. Bueno, sí, té alguna cançó de reggaeton. Bueno, urban. La Muixca, la germana de la Batial. Ah, sí? No sé A mi qui és. m'agrada. No la conec, personalment, ho sento. Jo, o sigui, no... Jo personalment... Però és la pròxima. Ojalà. Bueno, no. Però sí, m'agrada. Jo sabia que feia música, però no sabia el que feia exactament. Bueno, no fa ben bé, o sigui, no fa només reggaeton. Bueno, és urban, d'això que fan de tot. A mi m'agrada, Sí, sí. com ho fa. Bueno, tu, Colau, perquè no escoltes res. Tu, a part dels tallets... Vivaldi. aquests- Escolta, hem estat abans al bar, sol cante, o sigui, no pots parlar amb ell, està tot lo de, en el fercho, Està esquizofrènic. Sí. No, a més escolto Sexani en bucle. Sento, no puc evitar. Xupada de polla, ja sí. Sí, totalment. Lo pitjor és que no s'allunya massa de la realitat. Passem, sisplau. Següent. Bueno, vale, Colau, ara que vindria. Una altra secció teva, no? També, joder, Colau, no callo, Hòstia, jo m'he passat la primera part del programa parlant. Ara jo estic sent un actorazo, perquè jo ho sabia, però m'estic fent el tonto. Arriba, si no m'equivoco, l'horoscopoc. Sí? I per què horoscopoc? Perquè o sigui, té tan poc d'horòscop com jo de la idea de que va l'horòscop. És literalment el mateix. Perfecte. Què passa? L'últim dia, per exemple, vaig fer una petita predicció, avui serà una mica diferent. Vale. Avui diré quin perretet segons el teu signe. Bueno, No, jo no t'he dit res. És el teu moment de glòria. En qui no li agrada o sigui, sentir-se identificat amb un perret amb el seu signe de l'horòscop? si et toca el mierdón, a poca gent li agradaria. No hi ha cap mierdón, són tot perretes majos. A mi és que no m'agraden els Perfecte. gossos. Bueno, Joel, tu ets... Virgo, Vale, perquè no folles o perquè vas néixer al setembre? les dos una mica. Sabia. Bueno, començarem, Bueno. començarem amb Virgo. Dis. Ara fent referència a l'últim podcast. Segons el Pau, aquesta Setmana Santa no triomfaràs, segons mi, o sigui, segons la meva Segons la persona. meva predicció. Ell diu que sí, jo dic que... O sigui, ell diu que no, jo dic que sí. Jo crec que hi serà més que no, a veure. Bueno, Home, espere- veient la dinàmica... Veient la dinàmica que no és dinàmica porta. ascendent. Bueno, Virgo. Bueno, va, comencem amb Virgo. És que segons les fonts fiables de Miami me lo confirmó, saps? Els Virgos són una mica com els Jack Russell. Per si no saps quina raça és, el Pancho, el perro millonario. Pancho, què? Mare de Déu, no saps qui és el Pancho? No. Bro, és El Pancho, jo sé qui és. Tu saps qui és el Pancho, el perro millonario? Me sona. Que és un perrete, tio, que va sortir en una peli. Que és una pel·lícula d'un perrete que és milionari i va amb moto d'aigua. El que edita el podcast, que fica una foto dels gossos, perquè si no ens que enterarem. ets tu mateix. Sí. Però això quan escolti el programa m'hi pensaré. Bueno. A veure, com es diu, com és que es diu? Bueno, fica Pancho el perro millonario. Però bueno, jo mentre vas buscant la foto aniré dient pues, que què passa? Per què t'assembles a aquest gos? Perquè acostumeu a anar de graciosos, però a la que... Tu, fill de puta, això t'has preparat sabent que vendria jo, no? Tu, fill de puta. Ets aquest gos. El Pancho! Però no, no és un dàlmata. No, però... Això t'has preparat sabent que venia jo. Tu ets un fill de puta. No, el cabron se es prepara, el cabron se es prepara. Home, crec que m'ho preparo, tio. Ets qui també aquest gos. És el Hablando Pancho? yo. ¿Quién- En sèrio no sabíeu qui era el Pancho? Jo no. No. Jo no me'n recordo. Hòstia, tio. Quines animalades m'has dit? Bueno, Ui, que, algú ha petat aquí, igual que aquests gossets, us semblaven que acostumeu a anar de graciosos, però a la que no us fan cas sou bastant pesadets. Per algo estàs en sequia, jo avui.
O sigui... Anava per una altra cosa. Bueno, però entre aquestes jo crec que és aquesta. No crec. Bueno, i tu, Maricel, quin signe ets? Sagitari. Ui, Sagitario. Red flag de manual, Sagitari. T'assembles al Pomeranian. Saps quin gosset és? No. És un que és petit pelut. Que és com un caniche però amb cara de tarat. Igual si te'l va del mirador. Ah, és Jo vull veure aquest. una foto. No, no és un miradón. Hòstia, que no. No, és un gos volador. Això, Però és que hi ha això aquests- és gos de petarda perduda. Bueno, doncs per què? Per què us assembleu? No m'agrada gens. És això? Jo volia ser sí, un sí, Golden sí, Retriever. No, aquest és un altre. Aquest. Pues bueno, perquè diuen que els sagitarios s'assemblen molt, perquè són molt optimistes i l'home de la fiesta. Però ara jo no sé si té a veure amb la promiscuïtat o amb que acabeu sempre a quatre potes fets una merda. O sigui, no falta comentar també la cara de bojos que fan. Això ja ho comentaré a part. Però bueno. M'encanta aquest programa. A mi m'hauria falta, a parlar de pajes ja falta. És que me dedico a això. Hosti, quina Home, animal. jo sempre vull veure això, jo seré feliç tota la meva vida. Bueno, sí, en teoria, clar, l'horòscop és per acabar. Ja, doncs, bueno, què tal heu estat? Molt bé. Sí. Bé, bastant bé, ofensiu. Sí, sí. He estat ofensiu bastant rato, agradable, Bueno, he perdut una birra. Millor o pitjor del que esperaves? Jo les O la ofen- línia. Jo les ofenses, coneixent-vos, podíeu haver dit moltíssimes més. Home, però cabron... Però per ser un podcast m'ha sorprès que fóssiu tan ofensius. Claro. A veure, pensa que tenim una cosa que en contra, que és que... O sigui, jo tot això, jo cada cop que dieu que vaig a gravar el podcast, no sé què, en plan que aneu a gravar el podcast, m'imagino amb aquella professora, tutora del treball final de grau, escoltant aquestes putes animalades. Començar no ho el podcast escolta. dient pede polla, pede no sé què, saps? Pede pollau... Tu no vulguis fer una aportació final sobre un col·lectiu de Lleida? No, però voldria dir puta Andorra. Ah, Vale. Puta Andorra vale, i que bueno. els follin a tots els andorranos. Vale, vale. I ja bueno, està. sí. A veure, I de la no- Seu d'Urgell també. que la Seu d'Urgell és la França de Catalunya. Sí, una mica sí, és veritat. Ojo amb Girona. No, Girona no t'ha fet res. Què t'ha fet Girona? Home, a veure, Girona l'any passat ens van eliminar a playoffs. Girona és Ja, un que fill de feina. puta, ja. van portar la Final Four allí. Bueno, cabrón. I ens van eliminar a playoffs. Se van pujar a primera... Marc Gasol gordo. Ja han perdut un patrocinador. Tio, però Joder. pensa que Girona en Barcelona és igual que Barcelona amb Lleida. O sigui, hi ha bif també, saps? Entre Girona i Barna. Ja, però el problema és que nosotros, o sea, nosotros... Tio, com era? El enemigo de mi enemigo es mi amigo. Ja, però Pues no s'odien pels mateixos motius. Home, clar que no. O sea, els gironins van de que són més catalans Ah, bueno, i això ja no. que a Barcelona. Que és que no sou catalans de veritat. És que crec que no conec a cap gironi. Sí, i en coneixem que te cau bastant malament. Ah, sí? Sí. Ah, bueno, pues després ja me diràs el nom. Bueno, quin remei. És que, claro, m'estires de la llengua. No, no fa falta. Bueno, un... Tu, Maricel, tens alguna aportació per dir ara, per acabar? De Girona a Barcelona. Si vols seguir no venim anar amb aquella gent. Bueno, si no vols ofendre No, a ningú, no. res, Si res. no, pues... Que va. Has estat bé? Sí, molt bé. Millor del sí, que pensaves o Sí, la línia? Sí, sí, no, em pensava ja una mica això, però bé. També més ofensiu del que pensava, la Jo veritat. tot això m'imagino més Perquè- que la professora que hagi... Sí, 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 literal. Sabeu quina professora tindreu de tutora o Clar que ho professor? sabem, Sí, joder. i és la meva jefa, també. Sí, o no? bueno, pues... De pràctiques. Molta sort. Però no, és que- però tu pensa que nosaltres per entregar, o sigui, nosaltres podem dir, hem fet tants podcasts, però entregar la mostra. Sí. I nosaltres Escolta't entregarem aquest. la mostra. Claro. Que serà el menys ofensiu de tots. Claro, a veure, serà ofensiu igual pues, perquè farem humor i cosetes així igual, però pues, Bastant és menys, claro, això. bueno, també Però recordo que ho penjo tot al YouTube. i Bueno, aquesta però això ho senyora- pot mirar qualsevol, claro. Bueno, no vull fer cap comentari. Però tu te creus que aquesta senyora mira YouTube? Sisplau. Sí. Jo crec que sí. Sí, fa audiovisuals i periodisme. Però sí treballant. I ens vam no trobar una ràdio de treball. Ah, ja sé. Bueno, Pau, tinc la teva pregunta. Bueno, abans de res, moltes gràcies per venir. A vosaltres. El primer episodi oficial del programa. Però no té res per haver vingut. Si se fa una temporada, se farà un triple. Depèn dels diners que ens paguin. Els mitjans. Jo que sé, estem treballaré i cobraré. Joder, ja me joderia. És una resposta senzilla sobre el que contestar. Pau Vidal. Has